Avui ho acabeu de veure. Ens acompanya un artista i ell firma com a Serrano Bou. Però avui també coneixerem en Quim. Benvingut al Converses a la Brava. Benvinguts. Gràcies. Aquí estem. Aquí estàs, com estàs? Doncs bé, tranquil, aquí a la vora del mar, ben fresquets, a la Costa Brava, amb aquest Blanes tan fantàstic que tenim i disfrutant de la vostra companyia. Des de quan estàs a Blanes? Doncs des de que vaig néixer. Bueno, he estat a molts de puestos, però jo vaig néixer aquí, a Blanes. Sí. I el que passa que he viscut a diferents llocs, però sí, soc de Blanes. Començava dient que ets artista. Has fet moltes coses. I nosaltres tenim 30 minuts per intentar... Només 30 minuts? Només 30 minuts. Ostres. Sé que se'ns farà curt, eh? Vaja. Però comencem, per exemple, dient qui és en Quim. Bueno, jo, doncs això, soc de Blanes i, com te deia, doncs he estat visquent a diferents llocs. Vaig estar, a partir dels anys 80, me'n vaig anar a Nova York, vaig estar fent 8 anys visquent allà. Després, bueno, per la meva feina, he fet exposicions a Itàlia. Bueno, quan dic exposicions, en aquest cas, com que són a fora, també hi tinc que estar-hi un temps, m'entens? Per exemple, a Mèxic hi vaig estar 3 mesos, a Dubai hi he estat 3 mesos una vegada i 3 mesos una altra, que també vaig fer unes exposicions. Bueno, això, no? Vull dir que... Però sempre he acabat tornant a Blanes, no? De fet, la meva idea era quedar-me a Nova York, però com que per temes familiars i així, doncs al final vaig decidir de tornar, no? Per cuidar els pares i, en fi, la família en general. Bueno, dona la volta al món i torna al Born, no? Exacte, doncs això és. I bueno, tu, com deies, artista, sí, bueno, a veure, he pintat, mira, ara mateix acabo de fer la sonografia per un grup de teatre, el Mirall de Blanes, que ara ha celebrat els 40 anys. He fet la sonografia, el vestuari, algo que no havia fet. He dissenyat mobles, roba, tot tipus d'objectes, vaja. He fet una mica de tot, de puta i ramoneta, que diuen. Un creador nat, no?, d'alguna manera. Bueno, sí. Bueno, com dic jo, és una professió, no?, com una altra, en definitiva. De petit, què volies ser? Doncs el que soc, pintor. Que bé! Que bé! Bueno, de petit volia ser pintor exactament, però què passa que, bueno, en aquella època la família tampoc entenia massa aquest tema de dedicar-te a l'art i em van ficar a la fàbrica amb 14 anys, pum, au, cap a la fàbrica a treballar. Fàbrica de què? La fàbrica textil que tenim aquí a Blanes, que abans es deia la Safa. I vaig entrar de químic, vaig fer la carrera també, soc analista químic, a part de llicenciat en Belles Arts, però en aquell moment analista. I bueno, res, mira, va ser entrar allà i clar, entres de tan jove que després sortir d'allà va ser molt difícil, saps? I al final doncs, vaig marxar i vaig fer Belles Arts, ja bastant gran, amb 30 anys o així, ja Belles Arts vaig fer. I ja està, i m'he dedicat sempre a l'art. Però fins als 30 anys que no fas els estudis reglats, tu vas pintant, vas fent proves... Sí. Al final és allò de dir, vaig a formar-me perquè no puc evitar-ho, no? Això de fer i desfer. Bueno, a veure, t'explico. La cosa va anar que... Bueno, jo pintava, anava amb els pintors locals de Blanes, amb l'Àngels Planells, Escarpenter, en De Pau, tots els pintors que en aquella època de Blanes eren com molt reconeguts, doncs bueno, agafàvem el cotxe, ens anàvem a pintar el paisatge, vaig descobrir una mica el que diguéssim seria l'impressionisme, no? Aquesta cosa de que has de pintar ràpid perquè, clar, si no pintes ràpid, doncs clar, canvia la llum, no? Quan estàs sobretot a l'aire lliure, no? I bueno, i tot aquest tema, no? Vull dir que va ser molt interessant també aquesta primera base, no?, que vaig tenir. Bueno, després de tot això, va ser com, bueno, vaig decidir de formar-me una mica més, de dedicar-me a allò que sempre penses que millor tenir una formació, però que en realitat Belles Arts, per exemple, no t'ensenyen a pintar, t'ensenyen la història de l'art, t'ensenyen a plantejar-te, a parlar del concepte, això sí,
però pintar no t'ensenyen, és a dir, que ja ho has de portar dintre d'alguna manera, no? I què et va portar d'alguna manera la carrera? Quan tu ja portaves una trajectòria. Bueno, me va portar molt, moltíssim, moltíssim, perquè, clar, jo no tenia coneixements de l'art. Jo me recordo que una vegada, mira, t'explicaré una anècdota que és molt divertida. Una vegada vaig anar a la Galeria Mike del carrer Montcada i hi havia una exposició del Tàpies, no? I hi havia allà com 3 pomes i posava bodegón com manzanes, i eren 3 taques, no eren pomes ni res, no? Jo en aquell moment estava fent unes pomes que m'estava esforçant allà perquè fos com un hiperrealisme i tal, i finalment vaig pensar que algú fallava aquí, no? Vull dir, com és que aquell senyor estava allà amb 3 taques i jo fent tal, no... I, bueno, doncs va ser comprar-me llibres del Tàpies i entendre el que era el concepte, el que era l'art en si, no? Bueno, és molt difícil fer tot aquest canvi, això és veritat. Després, abans d'anar a fer Belles Arts, vaig estar a Girona amb en Domènec Fita, un artista, bueno, fantàstic, no? Que li agradava molt treballar amb els materials i tal, que això suposo que ho he heredat una mica d'ell, no? I això és una altra anècdota. Em va dir, mira, si vols pots fer una exposició a Banyoles per la Caixa, i jo, bueno, clar, pensava, a veure què tal, no? I, bueno, total, que va dir, bueno, doncs porta, diu, tens obres? Sí, sí, porta'm. Jo, amb les caixes d'obra cap allà, clar, quan va veure el que tenia, que eren aquests paisatges que t'he dit, impressionista, va dir, no, tu estàs en un altre nivell ara, tu ja no, això no ho pots exposar. Total, que me'n vaig anar tot un estiu a dalt d'una muntanya, una casa de pagès que em vam deixar, i allà, doncs mira, vaig començar una mica a treballar el concepte de l'art, a fixar-me en la natura, a mirar, a observar, i vaig crear tota una col·lecció més aviat abstracta de tot això. M'enrotllo massa o què? No, parles fantàstic. És que jo o no parlo o no paro. Bé, doncs millor que estiguis en el punt de no parar. Bueno, va. Avui estava dedicant-me a mirar al YouTube, mira, ara les estem veient, tota una sèrie d'obres teves, a més, al costat surt l'any, Sí. i estava pensant, dic, aquest artista, abans de que jo naixés, ja estava creant autèntiques obres d'art. I el que veia és que, bueno, hi ha una evolució natural per part teva. Com definiries tu els diferents estils que s'han quedat en el teu ADN? Bueno, a veure, jo a vegades penso que no tinc estil, però tothom diu que sí, que es defineix molt la meva obra. És una cosa que a vegades un no la veu, no? És curiós, això, no? Sí, és curiós. A veure, suposo que és com la personalitat que cada un té i llavors, doncs, bueno, tu la tens, però la gent ho percebeix més als altres que tu, vaja, per dir-ho d'una manera, no? Bueno, en definitiva, que sobre la meva obra he passat moltes etapes i mira, he tingut no bona sort, tampoc mala sort. Te diré amb el sentit que t'ho vaig a dir. Que, per exemple, no he tingut mai una galeria. Llavors, quan tens una galeria que t'aporta, te marca una línia, com totes les feines. No, has de seguir fent pebrots perquè els pebrots són els que es venen. Entens? És això el que passa una mica, no? Com que això no ho he tingut, doncs llavors he pogut treballar lliurement. I llavors he anat canviant d'estils conforme m'ha anat bé. He fet col·leccions i jo dic, bueno, doncs ara fins aquí ja he experimentat i ara doncs una altra cosa. On estic ara? Ara, en aquest moment... Bona pregunta. Si me la pots respondre... Doncs ara estic amb un neopop, seria. Neopop? És un neopop, és com un pop art, un neopop, que és molt de color, un esclat de color. Sempre m'ha agradat treballar amb el color, perquè el color és una provocació, és una manera, encara que jo vagi de negre, però el color sempre provoca, és una forma... M'agrada que l'espectador tingui un xoc, no? Que li faci alguna cosa, no? Que el faci moure. Però bueno, això és en aquest moment, no? Jo he tingut diversos moments, he treballat molt art social també. Art social? Mira, vaig formar, jo i un altre amic meu, el Salvatge, vam formar un grup d'art social, el primer grup d'art social que va sortir a Espanya. Què és l'art social per a no iniciats? No, l'art social és... De fet, tota l'art tindria que ser social, no? Perquè d'alguna manera
l'art social el que fa és criticar o evidenciar problemes socials. És això el que fa, no? Per exemple, ara tenim a la Bàrbara Kruger, que està en el Guggenheim de Bilbao. Doncs aquesta és una de les tops d'art social, no? Com se fa això? Doncs a base d'escrits, vull dir, no és pintant, no? Sinó ja la pintura queda a part, no? En realitat, l'art és això, també, vull dir, encara que dic que treballo en colors, doncs, per exemple, treballo molt en plàstics, perquè el plàstic és el petroli és una mica el problema del món, no? Dels diners, no? Vull dir, tot va lligat al petroli, els diners, les guerres, i llavors, doncs, per això treballo, perquè els materials també parlen, entens? També tenen un trasfons. Per això treballes amb una cosa o treballes amb una altra. Què t'aporta crear art? Què m'aporta? Què m'aporta a mi? Bueno, d'entrada, no? Ha de ser com un... T'aporta i a la vegada després tu aportes, no? És com un cor que es dilata i es contrau, no? Sí. A veure, a mi m'aporta, jo què sé, mira, per mi l'art és com un orgasme, m'entens? M'agrada aquesta titular. No, és que és la veritat, és un orgasme. Hi ha molts tipus d'orgasmes, evidentment, no? Però és un orgasme, vull dir, quan tu fas una obra, quan arribes al punt culminant, és el clímax, exactament, és el clímax. Veig que ho has sentit, tu, també, això. Algun orgasme he tingut, però bueno, no m'ha d'això la conversa. Bueno, en definitiva, que això és com un orgasme, és com fas una maionesa, arriba a un punt que, pum, ha quedat bé, no? Doncs és això, és trobar el punt exacte, quan dius, ara n'hi ha prou. No? Però no deu ser senzill, això, perquè hi ha artistes molt perfeccionistes. Com saber que una obra ja està? Perquè sempre una pinzellada més se li podria donar, no? Sempre se li podia donar, però arriba un punt que és aquest que dèiem del clímax, de l'orgasme, del punt que dius que ja està. Potser faries una altra pinzellada més, però seria ja una altra cosa més, entens? Però hi ha un punt que és com el menjar, perquè la cuina també és art, no? Que arriba un punt que sí, li pots posar més, però ja està, no? És una mica això. Bueno, els francesos a l'orgasme en diuen la petite mort, que podria ser com el fi del cicle de l'artista per convertir-se en una obra que ja la deixes anar, no? Exacte. Bueno, sí, és com un fill, deixes anar aquell fill i ja està. Llavors, bueno, podem veure cap on va, no, el tema. Bueno, de fills n'has tingut molts, almenys artístics. Sí, artístics n'he tingut moltíssim. Vull dir, ens deien, no? Hi ha una rotonda d'aquí Blanes que té... Sí, la Rotonda dels Focs, que la van fer amb aquest grup que et deia d'art social, que es deia Public Projects, que estava amb en Salvatge, perquè és italià, i la van fer. És una, bueno, aquesta rotonda, que té 4 braços, que això, bueno, hi ha molta gent de Blanes ja que ho sap, té 4 braços i a mig hi ha un esclac de foc, no? Els 4 braços representen els 4 punts cardinals, que vol dir que la gent que ve de fora, no? Molta gent que ve de fora, de diferents llocs del món, i al mig és un esclat de focs, que és com Blanes celebrem les festes, l'alegria, és una mica això, la idea de l'escultura, no? Lo del mig representa que té 365 estels, que són els dies de l'any. Més o menys és això. Molt bé. Clar, no totes l'obres, les explicacions o les deduccions, no? Perquè tu pots crear alguna una intenció que tu entenguis ben bé en quin raonament i amb quina intenció ho has fet, i després que cadascú interpreti coses, bueno, això ja és... Bueno, això és lo maco, també. És lo maco, no? Perquè, vull dir, tu tens una idea i aquella idea se pot enriquir més. Vull dir, tu arribes fins a un punt i potser la idea aquesta es va multiplicant, el que dius tu, no? Que cada un posa el seu granet de sorra i cada un va veient una cosa a l'altra, coses que el mateix artista no els havia vist, no? I a tu, després de tant temps creant i recreant en la creació, hi ha alguna cosa que creguis que tens pendent? Algun estil, algun gènere? Oh, i tant. Sí? Ho tinc tot pendent, encara. Ho tens amb el que has fet? Bueno, encara just estic començant. Què em dius ara? No, tinc moltes coses que dir encara. Sí, no. Just, a veure, jo te diria que estic ara en el punt per començar una nova etapa, per crear noves coses. Hi ha moltes coses que he de dir. Vull dir, encara hi haurà més canvis, molt més canvis. Hi ha coses que et surten millor explicar a través de l'obra que amb paraules o escrivint?
Bueno, suposo, jo crec que sí, a veure, el meu és la creació. La paraula no és ben bé el meu fort. I escrivint tampoc no gaire. Vull dir que no, el meu és crear. Jo realment no serveixo per moltes coses, l'únic per crear. A veure, mira, tinc aquesta, no sé si sort o què, que sí, que som molt creatiu. No vull dir que sigui bo, perquè creatiu no vol dir que siguis bo. Pots ser creatiu i no siguis gaire bo, però Home, bueno, creatiu ho soc, això sí. Bueno, tu quan comences a firmar, comences escrivint bo. Després ja hi poses bou, Exacte, i ja està, i va salvar, no, bo. però bo hi és allà. Si t'haguessin de recordar d'aquí 50 o 100 anys, amb quina creus que és amb l'obra? Jo crec que amb l'última que faré. Amb l'última que faràs, que encara no existeix. No, encara no l'he fet. No, tinc que fer alguna cosa que faci un bon trencament. O sigui, m'agrada molt la teva actitud. Vull dir, en aquest punt de seguir aprenent... Home, és que, tio, estic aprenent, si és que tot just estic començant a madurar. Ostres. Clar. Sí, no, tal com t'ho dic, vull dir, és un inici. Vull dir, ara és com si m'he format i a partir d'ara és el que sortirà, entens? No, que va, si estic començant. Estàs començant. Començant i aprenent. I per molts anys puguis anar començant les vegades que tu vulguis. No, jo, és que a veure, no, és que la vida és això, saps? Vull dir, vas aprenent, el que passa que a vegades s'acaba la vida i no has arribat al punt que volies, però bueno, jo, con les botes puestes fins al final. Què et pot moure a crear? Vull dir, si és sempre des del mateix sentiment o emoció o bascules amb diferents? A veure, crear, inspirar-te a crear, me pot moure qualsevol cosa, vull dir, són coses com màgiques, saps què vull dir? Són moments màgics, per exemple, ara podria ser un moment màgic, el fet d'estar aquí amb tu i estar a gust i tal, i això me pot provocar crear alguna cosa sobre això, per exemple, no? O veure un paisatge, o tenir una relació. Una relació pot ser que te surten unes idees, un concert de música, dansa. Què creus que és més gasolina creativa, l'amor o el desamor? Aquesta també és difícil, Jo crec que són les dues, Són les dues. Són les dues. Però jo te diria potser el desamor. El desamor, Perquè l'art també és com un patiment, saps? L'art no tot és ple, encara que hàgim parlat de l'orgasme, no és aquell orgasme, és un altre tipus. Doncs, en aquest cas que parles del desamor, el dolor, fixa't en els romàntics, per exemple, a l'època del romanticisme dels alemanys, era això, la mort, els acantilats, vull dir, saps, el punt de portar-ho tot al final, al límit. L'amor també té aquest punt, no? Però quan hi ha el dolor encara és més bo. És un patiment. M'interessava molt saber la teva visió, perquè cada artista tindrà el seu, no? Sí. Però potser sí que el desamor té aquest punt de desconsol que fa que potser et trobis tu i el teu art com a... que potser està emplenant alguna cosa que potser l'amor emplenava o sobrava més, no ho sé. Bueno, sí, és el que tu dius. A veure, el tema seria que quan tens un dolor, ja no per desamor o no, que tens un dolor, necessites expressar-lo d'alguna manera. El pots expressar parlant, amb la música i coses d'aquest tipus així. No? I amb l'art, doncs igual, no? El fet de necessitar d'expressar-te, si ho fas escrivint o pintant o fent el que sigui, llavors és quan te surt tota la part d'interior fora, no? És una teràpia, en realitat. És una teràpia. És una teràpia. I música n'has provat de fer? Mira, la música li tinc molt de respecte, m'encanta la música i m'hagués agradat tocar el piano, però bueno, encara hi soc a temps. Però vull dir-te que sí, jo trobo que la música és una de les millors de les arts, indiscutiblement és la millor. Et poses música per crear? No. Treballes en silenci? Sí. Uau! Sí. He treballat en música, però
Jo, el silenci. Tot i que jo tinc un taller, que el tinc per aquí a la vora, i el tinc a peu pla, que passa tot el poble. Vull dir que no... En realitat creo molt a la nit. A la nit és quan més treballo. Treballo normalment a partir de les 12 de la nit fins a les 2, les 3, és el meu horari. I llavors són els meus moments de creació. Més en soledat, perquè és que el taller és impossible, perquè passa costant més gent. Llavors, el que faig al taller és més el treball manual, no? Físic, diguem. Però el pensar, crear, sí, necessites soledat. Quim, per tota la gent que estigui seguint aquesta conversa i tingui ganes d'apropar-se a la teva obra, hi ha alguna exposició? Com es poden acostar? Bueno, podeu trobar-me a Instagram, amb Serrano Bou, Facebook també estic, Serrano Bou o Quim Serrano, si em busqueu per internet. Bueno, doncs, mira, ara hi ha hagut l'ocasió per veure-me, precisament aquest mes passat d'agost, vull dir, s'ha fet tota una exposició durant tot el mes i que, bueno, que ha anat molt bé, ha passat molta gent i la gent molt interessada amb la meva obra. Com es deia l'exposició? Collage art, és tota una obra treballada amb collage, no? Amb la idea aquesta d'enganxar coses. No és exactament pintura, sinó que és collage, no? Bueno, i per les pròximes exposicions, que la gent et segueixi a l'Instagram i així, doncs mira, pum! Sí, exacte, per Instagram me podeu trobar com buscant Serrano Bou o Quim Serrano i allà em trobareu, més o menys allà podreu veure alguna més. Molt bé, i parlant de veure, estem arribant ja al final del programa i és el moment de les seccions d'aquesta temporada 2. Anem a una part de tu. Quin és l'objecte que ens has portat al programa? Bé, n'he portat diversos, Ah, sí? Oh, sí. A veure, amb què ens sorprèn? Bueno, com que parlaves de veure, doncs aquí tens una lupa. Vull dir que ja veus, una lupa. Per què la fas servir tu? A veure, la lupa és per veure, i evidentment per mirar, per apropar-te, i llavors, bueno, és una mica pensat amb la idea de que en el meu treball també forma part d'això, no? De mirar, veure, observar, no? I cuidar els detalls, no? Cuidar els detalls, que la gent et miri, que tu mires, aquest joc de mirades. M'agrada molt la idea del tema de les mirades i d'observar, no? Inclús tinc molta obra feta pensant en els ulls, Santa Llúcia, tinc una col·lecció de Santa Llúcia molt interessant per Girona. És a dir, que bueno, la lupa en aquest cas és una mica una representació d'això, no? Ampliar la vista. Ampliar la vista, ampliar les mirades. És una mica aquesta la idea. Molt bé. Ostres, sí, amb ulls, no? Que has tingut algun projecte que es deia ulls, que anaves per escoles, també. Sí, exacte. Sí. I llavors, doncs, bueno, he pensat que la lupa podia tenir aquesta connotació. Molt bé. Bueno, vols veure una altra? I què més? Si em deixes la lupa per poder veure en detall què més ens portes? Sí, espera't. Oh, ja veuràs, espera't. Mira, què te porto? Això és... Ostres! Què t'assembla? Amb la lupa molt de prop semblava un Power Ranger, però no. No és un Power Ranger. És una nineta, sembla potser de Sud-amèrica? No, és africana. Ah, és africana. Veus? S'aguanta bé? No, perquè posa-li aquí, a veure. Sí, posa'm aquí. Què ens n'expliques d'aquesta...? Mira, això t'explico. Això quan estava visquent a Nova York, vaig passar per una botiga que venia en art africà, per allà al Soho, i me va agradar molt, no? És a dir, que això ja té 40 o 50 anys, és més vell que tal. Però, bueno, total, que la vaig veure i me la vaig comprar, tot i que no tenia molts de diners, però me la vaig comprar, no? I sempre ha estat amb mi, no? I és una mica un fetitxe que tinc, saps? I tal. També l'he portada perquè jo quan vivia a Nova York anava molt al Metropolitan i m'hi passava hores mirant tota l'art, art tècnic, art africà, i de les papues, dels aborígens australians i tot això. I molta gent diuen que tinc algun toc d'aquest tipus, no? Treballo molt a vegades amb puntets, amb coses molt ècniques, i bueno, per això t'he portat això, per connectar amb la meva forma de treballar.
Sí, ara que ho dius, sí que he notat en la teva pintura que sí que té un punt una mica, anava a dir africà. Sí, l'africà ètnic. O com si el pintor fos negre, o molt moreno. Bueno, moreno sóc, el que passa que no vaig a la platja, però sí. No vas a la platja, eh? No vaig. Bueno, doncs mira, No, és que la tinc davant de casa meva, però no vaig. estem de sort avui que estiguis Avui, aquí mira, dins de la sorra. Ah, que encara hi ha més? Clar. Ostres, sembla el dia de Nadal, això ja, gairebé. Mira, ara t'he portat una ampolla de cava. Una... Sí, que és de l'exposició que vaig fer a Serrano Bou. Què t'assembla? Ostres, a veure si ho poden captar bé les càmeres. A veure si ho podeu veure bé. És el cava que es va donar a l'exposició, veus? I això no cal dir que ho has fet tu. Sí. Però ho vas fer-ho havent provat el cava? O sigui, com un procés immersiu? De dir, a veure què em surt. No. Mira, posem-lo aquí que quedarà molt bé. Sí, i tant que sí. A veure. És cava i és obra d'art. Fem un bodegó, va. Fem un bodegó? Sí, vinga. No te sembla un bodegó, això? Ara caurà, perquè a vegades els bodegons... Ara, com ho veus? Queda bé o què? Sí. Queda total, no? Fantàstic. Bueno, doncs ja està, no? Ara ja està. Bueno, ara faltaria... Bueno, no sé. Brindar. Bueno, espera't. I ara una mica que ens toqui l'aire. Ostres. Què et sembla? Què em sembla? Home, aquest és XL. Mira, es nota... Bueno, tu pots posar-ne dos. Tamany... Sí, ja, dic, però... No, mira, posa'n dos i mira, encara serà més XL. Em poso dos, però... Ostres, m'has de dir on te l'has comprat, aquest, eh? Ah, aquest és del sud, eh? Amb aquest ens vantem tu i jo. Ah, però també tens raó. Gràcies. Per sort, avui no fa gaire calor, eh? No, bueno. Avui... Bueno, doncs ja veus tot el que t'he portat. Quin viatge, que guai, gràcies. De res. I, per exemple, del nostre set, què podries fer-ne? Bueno, no sé, podríem posar una hawaiana aquí, no? Que vagi ballant mentre tu i jo parlem, jo què sé, podríem fer un escenari fantàstic, no? Sí. Ara, per mi... O podríem ballar una sardana, si vols. Sí? Va, vinga, ballem. Vols que ballem una sardana? Aquí Tu t'atreveixes o no? A ballar una sardana? Sí, i tant, faltaria però més. ara no podem pas, no, perquè canviarem el set i... No, tenim un càmera aquí preparat. Sí, va, vinga. Anem bé de temps, tot a punt, no? Vinga, 1, 2, 3. Però, com ho fem, això de ballar sardana? Agafats de la mà. Agafats de la mà. Vinga. Sí, i com... No, així no, de cara cap allà. Ah, de cara cap allà. Sí, fem un pas. Que donem les mans a l'audiència que ens està veient. Exacte, saludem. I ara... Vinga, un pas, primers pas curts, baix. Un. Sí, un. 2. 1, 2, 3. Ei, vas massa de pressa. Ostres, amb el desnivell així... També tens raó, eh? Va, que tornem a començar. Sí, vinga. Comencem amb aquell peu? Amb aquest peu, vinga, va. 1, 2. 2, 3. Ah, ostres, 1, 2. Jo vaig aprendre a ballar sardanes. Em caurà molt de hate. 3. Ara els alts, vinga. 1, sense saltar 2. 3. Ostres. Xavi, millor enfoca l'anell, no m'enfoquis a mi. 1, 2, 1, 2, 1, Mira. 2, 1, 2, 3, 1, Mira. 2 i 3. Bueno, mira que sabia que dominaves moltes arts, però en cap moment m'havia imaginat acabar el programa ballant una sardana a la platja de Blanes. Què te sembla? Hombre, i amb la palomera. I amb la palomera. Que és el millor que tenim. I amb la palomera. Doncs quin plaer haver tingut en Quim Serra. Exacte, Serrano. Ai, Serrano. De la serrania, Serrano de la serrania. De la serrania, doncs un plaer haver-te tingut aquí a Converses a la Brava. I ara el gelat de capellà, no? Sí, de braves. Un gelat de braves. A veure si el tenen. Segur que el Vinga, tenen. família, que vagi bé, eh? Seguim encara uns dies més a Blanes. Ens veiem. Vinga, va. Som-hi, per aquí, eh? Tu em guies. Vinga, anem. Vinga, som-hi.